Doncs la veritat que al tornar de l'edició de Granada vam poder veure l'èxit que suposa la celebració d'una fase final de la Copa ACB, i recordo el fet que vaig fer un tuit en aquell moment, ja pujant a l'avió després, malauradament, de l'eliminació de la penya, i vaig comentar que si us imaginàveu, li preguntava als veïns i les veïnes una copa a Badalona, i la veritat que la llau de suports va ser enorme. Es tracta d'un fet històric a la ciutat, d'una fita que s'ha intentat aconseguir en diverses vegades, que des de l'any 85 que no se celebrava aquí i mai en aquest format ACB, i a partir d'aquí vam començar a pulsar la possibilitat de realitzar-la. La vam demanar també amb molt de suport per part de tot el teixit associatiu de la ciutat, molt divers, no només l'esportiu o no només el del bàsquet, sinó molt divers, i a partir d'aquí, per sort, va sortir tot bé. És una gran fita, un repte enorme i històric per la ciutat, i que estem segurs i segures que sortirà molt bé. El repte era gran perquè competíem amb ciutats importants de Catalunya i d'Espanya. Ningú se li escapa la candidatura que va presentar Barcelona, es parlava de València, de Burgos, de Vitòria, de Màlaga, i el fet de competir per tal de tenir la Copa amb ciutats referents de l'Estat i capitals de província, poder competir amb elles i poder tenir èxit, és un tema que de veritat ens fa sentir-nos molt orgullosos i molt orgulloses, i que demostra que Badalona és una ciutat amb un potencial enorme. És ben cert que tenim algunes mancances, com les places hoteleres, per exemple, però també és veritat que en tenim més de 700 i que estaran plenes. També és veritat que amb les places que hi ha, mitjançant Airbnb o els nostres hostals, ens anem a més d'un miler, i que serà un esdeveniment que servirà molt per potenciar en dues bandes. Primer, la imatge de la ciutat cara enfora, i sobretot per recuperar aquesta sensació interna dels veïns i les veïnes de que Badalona torna a ser una ciutat de referència, que torna a situar-se al mapa i que es mostra el futur amb optimisme, deixant endarrere etapes que han estat més oscures i en les quals hem perdut pistonades, sobretot d'aquella que vam tenir als anys 90. Bàsicament, el cànon de la pròpia Copa, que és de 1,7 milions d'euros més IVA, i la resta, les diferents activitats que es faran al voltant de la Copa, i també temes més tècnics com el cablejat, el tipus de tecnologia per tal de tenir bones imatges que requereixen un esdeveniment d'aquest tipus. Serà una gran festa i volem que Badalona llueixi en el seu màxim esplendor, i així ens ho prenem. La Copa bàsicament es desenvolupa al Palau Olímpic, segurament el millor escenari per veure bàsquet que hi ha a tota Espanya, amb la qual cosa ja tenim una cosa guanyada, i creiem que l'ACB, òbviament, ha valorat de manera molt positiva el fet de tenir aquesta instal·lació de referència, torno a dir, la millor per veure bàsquet que hi ha a Espanya. Quant a la minicopa, s'estan valorant 3 escenaris diferents: Llefià, La Plana i Ausiàs Marc. Ja estem en contacte amb els tècnics de l'ACB, i en breu es podrà dir quina és la seu d'aquesta minicopa. En paral·lel, la Copa ha de servir perquè hi hagi un punt d'inflexió a la ciutat, i sobretot per poder deixar en bon estat un parc d'instal·lacions esportives les quals fa 2 dècades que no es fa inversió, i això és una pena. Els nostres esportistes, els nostres usuaris, els nostres veïns, les nostres entitats necessiten millors instal·lacions, i aquest serà un punt d'inflexió per tal de tenir-les a punt. Jo crec que és ben clar que les nostres instal·lacions necessiten d'una inversió i sobretot d'una execució d'aquesta inversió per tal de posar-les a punt, que fa 2 dècades que no es fa, i aquest govern i aquest alcalde té el ferm compromís de donar-li la volta a això, i a través, a més, d'un esdeveniment de referència com és la Copa, ens serveix per estar amatents i en plena dedicació a que això sigui una realitat per fi.
Tot això s'està treballant amb l'ACB, òbviament al voltant del Palau ha d'haver-hi aquest xup-xup i aquestes fansons per tal de donar vitalitat al que és l'esdeveniment, però la Copa arribarà a tots els districtes de la ciutat i en això ara estem treballant. Hi haurà un Welcome Pack que es treballarà amb el Departament de Turisme, es treballarà de manera molt estreta amb la restauració de la ciutat, amb l'oci de la ciutat, amb la gent de la cultura de la ciutat, amb la gent de l'esport de la ciutat. Es constituirà la figura del voluntari i voluntària de la Copa per tal que tothom visqui la Copa de ben a prop i serà un esdeveniment, òbviament, que servirà molt, no només per la imatge de la ciutat, sinó també per la seva promoció econòmica. Això és el que diuen les dades. Les dades que va presentar Granada, per exemple, parlaven d'un retorn econòmic directe de 10 milions d'euros i d'11 milions d'euros de manera indirecta. La fita és arribar a guarismes similars i de ben segur que el retorn econòmic que tindrà la Copa a la ciutat serà molt més gran que el que nunca paguem. La previsió és que hi hagi unes 25.000 persones al voltant de l'esdeveniment. Hem mantingut converses amb l'Ajuntament de Granada com la darrera ciutat que ha tingut la Copa. Hem mantingut reunions amb totes les entitats de bàsquet de la ciutat perquè volem que hi participin i perquè han de participar, amb la Federació Catalana. Hi haurà esdeveniments de bàsquet més enllà de la pròpia Copa o de la minicopa i al cap i a la fi un esdeveniment transversal, les nostres mini-olimpiades, i així ha de ser i tothom viurà la Copa de ben segur de molt a prop.